sempre que em faiga falta. Aquí vaig i on estiré, que és la festa. Bueno, això va néixer bàsicament perquè les idees que nosaltres portàvem d'estar aquí al territori era fomentar, donar a conèixer el territori, donar a conèixer les costums, la natura que tenim i la gastronomia, i el folclore i la cultura del territori. Llavors, a partir d'aquí, on està en aquest moment la barraca, que era un camp d'arròs petit, allà vam començar la primera festa de la plantada de l'arròs, que realment era la forma de donar a conèixer a la gent de fora i a la gent del territori jove, perquè hi ha molta gent que no ho ha vist mai. Avui mateix aquí hi ha un grup de moteros que, bueno, s'han quedat parats perquè no tenien ni idea que l'arròs sortia dins de l'aigua i de la forma que es cultivava. I, bueno, vam començar en aquell moment, quan nosaltres vam començar, que érem un poquet més joves que ara, vam començar amb moltes idees de fer coses diferents. Ara, en aquest moment, s'està innovant en tema tecnològic i tothom fa, i nosaltres, en canvi, vam fer-ho al revés. Nosaltres el que vam intentar és donar a conèixer a la gent qui érem, com parlàvem i com fèiem les coses. I això ha sigut un èxit per a nosaltres. Ha sigut tot el nom del restaurant de la Casa de Fusta, està reconegut a tot arreu per defensar el territori i treballar des del propi territori. Planta 2, podeu començar. El que s'ha aconseguit durant aquests anys, el que hem aconseguit és que, a part de nosaltres, ara ja ho fan tots els ajuntaments, això vol dir que tenim un mes o més i mig que es parla per tot arreu de la festa de la plantada, i a l'octubre es parla de la festa de la sega. Això és un atractiu turístic, lògicament, se poden omplir hotels, gent que pot moure's per tot el territori, i a part d'això és recuperar una de les tradicions del territori, que es perden, perquè realment si aquí a la colla que tenim, encara tenim gent jove, però hi ha gent molt gran i gent que durant aquests anys han anat deixant-nos. Vull dir que, bueno, no és una feina que avui se faci habitualment, per això penso que és important que l'anéssim recordant i que la gent la vagi vivint, no? En aquest moment ja tenim fills de pares que han treballat en altres, i ara d'aquí un momentet ja veieu que estan preparant les mares als xiquets. Tenim un dels plantadors veteranos que ensenyarà a plantar els xiquets. I a part d'això, nosaltres com a empresa, del mes d'abril al mes de juny, aquí entren dins en este quadre d'arròs, entren aproximadament uns 4 o 5 mil escolars que venen de tota Catalunya i de França per a conèixer el que és el cultiu de l'arròs. Ens col·loquem dins el camp d'arròs, els passegem en carro, bueno, intentem que coneguin el que era la vida fa molts anys aquí al territori.
crec que ser un punt de referència, no? A nivell turístic i gastronòmic, i també de la mà també de al final d'una empresa privada, perquè al final això neix de l'empresa privada i el que fem l'administració és donar suport. I també gràcies a la iniciativa de Lluís i Eli, s'han sumat més municipis, de la mà també ara conjuntament també de Turisme de Diputació, que fa que tinguéssim una màxima difusió, no a nivell de territori, sinó a nivell de tota Catalunya i de la resta d'Espanya, perquè al final mos hi hem sumat i fem una campanya, des de la Diputació es fa una campanya, que jo crec que també ha fet que aquesta festa sigui coneguda arreu de molts de llocs. Que la cabigue en un, quan ne canto la rondalla, no em puc fer pa cada un, canto fort pa, que se'm sent... Sí, bueno, és una festa que combina de tot, no? Vull dir, des de la tradició de recuperar el que era antigament, com se plantava o com se segava l'arròs, perquè això és l'inici d'una festa, però acabem en la sega, jo crec que és la recuperació, no? I que continuar, al meu detrás veureu que hi ha molts de plantadors molt jovenets, que esperem que en un futur també siguin els futurs plantadors, perquè també jo crec que s'ha de treballar. Després la part també està la part gastronòmica. No deixem de banda que estem a un territori on se cultiva molt d'arròs, que l'arròs és un producte molt important a les nostres taules també. Tothom qui no ha menjat un arròs bullit, una paella, un bon... Bueno, avui en dia de tot, vull dir, per l'arròs jo crec que combina en tot. I després també tenim tota la part turística, aquest atractiu de cara al visitant, no només al visitant, sinó també a la gent del territori, que al final molta gent del territori tampoc desconeix, no? Perquè no tothom són fills de pagesos o nets de pagesos, i molta gent també desconeix com se segava, com se plantava, com se cultivava l'arròs. Per tant, també jo crec que és aquest atractiu turístic per donar a conèixer a la gent del territori i també a la gent de fora aquesta tradició, que no deixa de ser també, jo crec que una tradició molt nostra, i al qual crec que també hi ha aquesta vessant. I també un pol d'atracció, no només perquè la gent vingui aquí, sinó també per disfrutar del Delta, que al final el Delta té donat oportunitat de gaudir també d'una pau, una tranquil·litat, que possiblement no tens a altres llocs del territori. Quan venim a la plantada sempre em fa molta il·lusió de cantar-ne la rondalla. Bueno, jo crec que portem molts d'anys que hi ha molta gent aquí detrás que han vingut del primer dia i que van començar quan eren joves, claro. Ara hi ha gent jove que continua la tradició, però m'en falta, això sempre, jo crec que falta sempre. Per tant, una crida també a la gent que s'hi vulgui sumar. Tampoc no cal que sigues pagès, pot ser qualsevol persona que li agrade i que vulgui disfrutar també de poder fer aquesta activitat cultural, gastronòmica, turística i tradicional. Per tant, jo convido a tothom qui vulgui que vingui i participi i que s'anime a continuar aquesta tradició. Donaré la despedida, però qui no m'ha acabat, que la festa continue, que en sigui del seu agrat. Visca les terres de l'Ebre i la gent que hi hagi arribat. Gràcies. Ja estem a punt d'entrar a l'estiu, però encara en data no hem entrat. Potser en temperatura, potser ja mos està fent temperatures d'estiu, i realment jo crec que també és un tret... Quan acabem la festa del mercat, és com el tret de final de primavera, no? I ara ja donem el tret de sortida a les activitats d'estiu d'aquí del territori. Comencem avui en la festa de la plantada, però continuarem la setmana que ve en el Festival Riu Sona, l'altra setmana tindrem Art als Patis al Poble Nou, després ja entrem de ple, com aquell que diu, en l'estiu, ja començar totes les activitats que hi ha aquí al nostre territori, el munt de festivals que es fan aquí a nivell de territori, que ja se n'han fet, però que continuen fent-se. Per tant, també és un tret de sortida a tota la dinamització cultural que hi ha aquí al nostre territori. Som xaranga, suc d'anguila, i guarda't que és on vols dir.
és tradició i són ganes de poder fer esta festa sempre, perquè tradició, nosaltres fem tradició per la tradició, diguéssim, no? Perquè si algo mos agrada o algo és típic de la nostra terra, són les nostres tradicions, que crec que no s'han de perdre mai i que hem de lluitar perquè així sigui. És la primera festa així important que fem nosaltres durant l'estiu i dona el tret de sortida, com tu dius, per a seguir creixent i seguir mantenint el nostre territori i les nostres festes i les nostres tradicions, que a vegades s'han vist afectades per motius o per gent que realment no sap el que se fa a les nostres terres, però bueno, nosaltres estirem per ell, per la labor, i que no perdrem mai la il·lusió de mantenir els nostres costums. No perdem tampoc, jo crec que és una cosa que la tenim arraigada, que gràcies a Lluís i la seva dona d'aquí de la Casa de Fusta de l'Estany, és una cosa que no la perdrem, bueno, igual la plantada que quan toca segar, fem la segada, i jo crec que és algo que s'ha de mantindre i que és d'alguna manera recordar la gent que hi ha antepassats, que gràcies a ells la terra, el territori és el que és i el nostre arròs i tot el que fem. De plantar ja no es planta res. I aquí tenim molts de nois joves que ara comencen a dependre, perquè com ja mos fem grans, doncs ells que continuen la tradició. Esta és la festa sagrada i el segar torna a ser una altra festa sagrada també. El segar encara és algo més bonic, perquè se trilla, se sega, és més bonic. Aquí vam començar en la colla i, claro, no hi havia este ambient que hi ha ara. I a poc a poc han anat ficant coses. I ara pues, ja no és una festa més de l'arròs. És la festa de l'arròs, però s'ha fet venen d'això, a tocar el suc d'anguila i hi ha una altra cosa. Ballen les gotes, és una altra cosa. Venen les paradetes, passegem els carros, ja, llarg cada viatge fem una cosa més.
en quilos d'arròs, normalment antes diem en sacs, diem 18 sacs, i ara normalment se fan 24 i 27, se fan més, perquè hi ha més espigues. I per a pagar els jornals això de plantant ja no es podria fer. Ja, no hi ha gent, i a més, un jornal de terra eren tres homes plantant. A Estall era un, però plantant eren tres homes. I això ja no pot existir, ja no... No hi ha homes per a fer-ho, ni preu per a pagar-ho. Home, per a... El que es perd és tots els oficis estos antics que tenim. I resulta que ara pues, arribes a la ribera i només veus tractors grandiosos sembrant. Lo bonic de llaure gent, plantar, manejar-se, cantar, perquè aquí quan se plantava, se cantava. Perquè la gent els feia mal a l'esquena, doncs pues, cantava. I això ja s'acaba tot. La ribera estava plena d'arbres, perquè la gent dinava vaja als arbres. Ara ja tot dinem a casa, ja no hi ha ningú que dini que vaig als arbres. Vull dir, se feia la migdiada que diem. Era una altra cosa, era... La ribera estava plena de barraques, perquè venia molta gent de tots els puestos, Llecona, Santa Bàrbara, València, i ara això s'ha acabat. Ara en quatre tractors ho porten tot. Pues no coneixia aquesta festa, m'han portat els meus sogres per l'aniversari de la meva sogra i la veritat és que m'ha encantat. M'ha encantat, sí. És molt divertida, la gent molt amable, molta festa i això m'agrada, que jo soc molt festiva. No passa res, ja portem res. Espera, calma, és el matí. Sí, anem al 75 de la festa, al 75 de la festa, i bueno, ve de tot, Tere. Ai, mare! Ve de tot! Ven a dir. A vegades jo fixi una miqueta, perquè... Doncs, bueno, vam decidir vindre a celebrar el meu aniversari aquí al Delta i al trucar per reservar barques per parxar em van dir que feien aquesta festa i vam aprofitar també, doncs, vam pensar que era el dia ideal, no?, conèixer aquesta festa i celebrar l'aniversari. Doncs jo crec que és molt important ensenyar als crios i a la gent jove i a tots, no?, i als grans, quin és el procediment de la planta de l'arròs, d'on ve allò que mengem a vegades, perquè si no som d'aquí, si no ets de prop, ho desconeixes. I si vens a visitar el Delta, veus els camps d'arròs plantats, però no veus el procés de plantació. Bueno, havia sentit aquesta festa fa ja uns anys, però no m'havia animat fins ara, perquè he fet una colla aquí rapitenca que em van animar a venir aquí perquè és molt típica, és supermaca, hi ha molt ambient, cavalls, la plantada de l'arròs, i bueno, això s'havia de venir a visitar perquè és com molt autòcton, no?, de la terra, i bueno, em feia molta il·lusió formar part d'aquest dia i amb tota la colla d'aquí. Ja es podrà veure en les imatges, no? Ens estem passant superbé, a part també hi ha un munt de paradetes, bon ambient, moltes activitats, també per la canalla, petits i grans, o sigui, tots ens ho estem passant superbé. El que més destacaria és la plantada de l'arròs, no?, perquè és com el més típic, també hi ha avall, que ens ho hem passat també molt bé, però també t'ensenyen a com ha de ser la plantada, clar, jo per exemple no sóc d'aquí i per mi és, no sé, molt, molt curiós també i formar part d'aquest dia i de tota la plantada i ho veig superinteressant a part. I coses que a vegades, no sé, comprem arròs molt sovint al supermercat i moltes vegades no ho hem fet mai, no? O sigui que ho veig superinteressant, la veritat. Dani. Molt bé. Ah, sí. Ah, a ti te parece...
Pues és una festa molt bonica perquè és el típic d'abans, que tot s'està perdent, la gent col·labora, és una festa guapeta. Pues sí, el que passa que pues enguany, pues ara de moment, enguany no ha vingut tanta gent perquè és al principi, que estàs començant ara l'estiu i tot això, però sí, ha estat molt bé. Quan ja estan criadets, estan els nostres. A l'alcalde. Bueno, nosaltres, mentre tots els carros van pegant voltes i tot, continuarem la nostra i farem una cançó d'Agustí Bonet, que també parla pues, del davant, del territori. Una arena i un pavall, se caben en la rosalera. Puedes repetir. Mostres, mosquits i tal. Todo eso lo tengo, ahora me faltó de... Camiseta i barret.